Des del principi no ha estat moneda fàcil el teu riure. Quin pop de n'ofegar l'esclat en el bressol. Les guerres, ja ho sé prou, no són alegres. I potser no he sabut, en terra de ningú, plantar jardins oberts per als teus ulls. Ni treva, ni quarters, ni mapes coneguts, ni l'enemic amb rostre. I tu menges, dissolta en el meu pa, la guerra liquada en els meus ossos i fosa dins la sang que s'agleva en amor difícil cap a tu.